Després d'uns primers minuts de partit marcats per moltes ocasions de gol però cap encert, al minut 22 Roger Escamilla ha estrenat el camp municipal del carrer Girona amb el primer gol i l'únic per part del Granollers. Immediatament després, al minut 23 de joc, Arimany ha fet pujar l'1-1 al marcador i ha situat de nou els dos equips en igualtat de condicions. Aquest cop ha sigut la Unió Esportiva Figueres qui s'ha posat per davant, entrant el seu segon gol a pocs minuts d'acabar la primera part del partit. La segona part ha mantingut la dinàmica de la primera, novament amb moltes ocasions de gol desaprofitades, però els nervis han portat els jugadors dels dos equips a rebre alguna que altra targeta groga, que no s'havien vist tant fins al moment. I tot i que l'Esport Club Granollers no ha sigut capaç d'entrar cap altre gol, el Figueres ha volgut assegurar-se la victòria i Urri ha sigut l'encarregat d'entrar aquest quart i últim gol del partit al minut 83. Així doncs, una victòria per part de la Unió Esportiva Figueres que l'ajuda a allunyar-se en la classificació del seu recent rival, l'Esport Club Granollers.